Paquita, posi'm una barra... Això sí que és barra. El què? Això és seu. No li dic que l'últim era jo. Sí. Doncs per què se'm cola? Que jo se li colo. Sí, vostè està demanant el pa i a mi encara no m'han despatxat. És que encara no li toca. Què vol dir que no em toca? No, que vostè és l'últim. Ah, no, perdoni. L'últim és vostè. Escolti una cosa, tinc testimonis. Li ho he preguntat 3 vegades, qui és l'últim? I vostè m'ha dit, soc jo. Sí o no? Però- No, però res. Vostè m'ha dit que era l'últim sí o no. Sí. Doncs ja està, si és l'últim, vol dir que primer vaig jo. Que vostè va primer que jo? Sí, l'últim és el que va al final de tot. Ah, no, escolti, quan s'és l'últim vol dir que és el que va abans del que arriba després. Després de què? No, voldrà dir després d'aquí. Ah, escolti una cosa, vostè no és ningú per dir-me què vull dir jo. Ai, miri, escolti, m'atabala. Miri, escolti, demani la seva barra i a mi deixi'm en pau. Però és la primera vegada que veig un barra demanant una altra barra. No, jo no penso demanar res fins que aclarim tot aquest embolic. Si em toca a mi, em toca a mi, però si no, jo m'espero. A més, crec que vostè hauria de reconèixer que m'ha enganyat. Que això serà possible. Miri, escolti, me'n vaig perquè no tinc ganes de seguir aguantant les seves impertinències, Que sí, sóc un impertinent! Vostè que és un mentider, això em diu! Quina barra que té. No, Paquita, deixi-ho estar. Tampoc vull cap barra. Me'n vaig.